Hola a tots i a totes, continuem amb la campanya per als drets socials i avui toca parlar d'un tema molt important que és l'atur juvenil. Com sabeu tots i totes que les dades que han sortit últimament, més d'un 40% dels joves menors de 25 anys estan a l'atur. No poden entrar al mercat laboral. Volen treballar però no poden fer-ho. Les dades que han sortit a l'estat espanyol en general lidera el rànquing dels països de la Unió Europea. I nosaltres aquí, al nostre país, a Catalunya, també tenim una taxa d'atur molt alt. A part d'això, les dues reformes laborals aprovades per al Partit Socialista el 2010 i després el 2012 per un govern del Partit Popular, la coneguda reforma laboral de Rajoy, van retallar molts de drets laborals. I això ha condemnat el nostre jovent a estar en condicions laborals molt precàries, com és la temporalitat, la parcialitat, els salaris més baixos i sobretot que no tenen estabilitat laboral. Avui he fet una entrevista a un jove que és candidat del Jovent Republicà al Parlament de Catalunya per les eleccions del 14 de febrer. Us deixo amb el que m'ha dit i després continuem. Els joves som els que més hem patit els efectes de la pandèmia que vivim, perquè ja arrossegàvem una precarització estructural provocada per anys de retallades socials, per anys de reformes laborals i per una realitat estructural que no ens contempla i que no reconeix els nostres drets. Per això, la primera manera de combatre l'atur juvenil és acabar amb aquests retrocessos socials que l'únic resultat que han donat és precaritzar-nos, però no han solucionat aquest problema. Cal derogar les reformes laborals, però cal també anar molt més enllà, avançar cap a una renda bàsica, acabar amb les pràctiques no remunerades i aconseguir, mitjançant la concertació, perquè encara no tenim les competències, reduir la jornada de treball perquè pugui treballar tothom. Mentre duri la pandèmia, cal també l'obligatorietat del teletreball, establint aquells mecanismes perquè els joves no quedin fora d'aquells elements informals dels llocs de treball, facilitar el component juvenil i la mirada juvenil tant dels convenis col·lectius com en la contractació en l'administració pública i pujar el salari mínim perquè no hi hagi ningú que treballi sota condicions que tot i treballar estigui sota el llindar de la pobresa. Aquestes propostes al Jovent Republicà les portem molt treballades alhora que hem de fomentar l'ocupació de qualitat i les polítiques actives d'ocupació en aquells sectors que al nostre país tenen camp per córrer, com és la nova indústria, com és l'economia verda, l'economia social i solidària, aquella economia de proximitat que genera llocs de treball mentre combatem aquells elements que només han portat precarització. Tot això només ho podem assegurar amb una república catalana, però no podem esperar, ho hem de fer des de dia d'avui. Per això, allò que encara no sigui competència nostra, ho hem de poder fer possible a través de l'acord, a través de la negociació i a través, al final, de fer política útil, que és la que aconsegueix acords entre tots els col·lectius de la nostra societat. Com heu vist, el company Pau Morales, que és el candidat del Jovent Republicà al Parlament de Catalunya per les eleccions del 14F, ho ha dit molt bé, ha explicat quina és la realitat del nostre jovent en el mercat laboral i sobretot amb les lleis que existeixen ara mateix, com és la darrera reforma laboral del Partit Popular, estan condemnats a la precarietat, a la temporalitat, a la parcialitat i tenen una taxa molt alta d'atur. Però això directament deriva a un altre problema, que és el problema de l'habitatge. El nostre jovent no pot emancipar-se a una edat, diguem-ne, adequada. Sempre es queden a casa dels seus pares perquè les condicions que tenen no poden pagar un habitatge
amb aquests salaris que tenen. Doncs per tot això la proposta seria que, per mi personalment, que a Catalunya tenim que tenir un marc laboral diferent del que existeix a l'estat espanyol. Sobretot després de la reforma laboral del PP, de Mariano Rajoy, que ha retallat molts de drets, com és abaratar l'acomiadament, ha fomentat la contractació temporal i això no ens beneficia com a treballadors en general ni beneficia al nostre jovent. Per tot això, jo crec que des d'un programa com és el d'Esquerra Republicana, que aposta per la estabilitat laboral, pels drets dels treballadors, però també per el dret de l'habitatge, jo crec que és un programa que val la pena el dia 14F votar les llistes, perquè hi ha diversitat, hi ha gent jove, gent amb molta experiència, que realment representa la realitat del país. Fins un altre, ens trobem amb un altre tema. Moltes gràcies i seguirem lluitant.